Hi havia una vegada, en un poble de pagès, un nen tan menut, remenut i menudet que li deien Patufet. Aconsegueix pels teus fills aquest i 12 contes més amb la col·lecció de clàssics il·lustrats per Pilarín Vallès. Aquest cap de setmana, en Patufet, per només 6 euros amb 95, amb La Vanguardia.